el nou govern de la Generalitat de Catalunya ha de saber jugar aquestes bones i millors cartes que tindrem a partir d'ara amb el nou Estatut. Això exigeix que el govern que surti de les eleccions de l'1 de novembre sigui un govern que faci les coses bé, que faci les coses bé, que governi bé, i segon, un govern que no estigui lligat de peus i mans a cap partit d'àmbit estatal.